Encara no són 11 i el sol ja pica. Què serà quan siguen 12 en cert migdia? Doncs vull que ningú pense que faré com la impresentable de la presidenta del legislatiu, que brama contra els esportistes francesos, per molt que la selecció d'equipament de color roig s'hagi emportat el gat a l'aigua. No fa encara ni 24 hores. No ho faré, perquè malgrat la gran quantitat de persones que anit estaven enganxades a la caixa tonta, hi ha altres assumptes que mereixen la nostra atenció. La infame aprovació d'una llei de concòrdia que no fa més que posar el dit en la nafra, la impresentable aprovació d'una norma que atempta contra l'escola pública valenciana i la tornada al desmuntatge de la radiotelevisió valenciana com a mitjà de comunicació nacional. Tot això sense deixar de banda els 853 dies de guerra a Ucraïna, els 293 que l'Atlas va patir un terratrèmol increïble o els 272 que vivim de genocidi a Gaza.